I per últim m'he deixat la millor, una sèrie que espero que ben aviat s'estreni la segona temporada perquè no puc aguantar-me més. Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes a una nova secció de cinema i tecnologia, com sempre aquí a Metadata. Com ja sabeu, en aquesta secció tenim mil i una maneres de parlar de la relació entre el cinema i les sèries i la tecnologia. Hem parlat de cinema tecnològic, hem parlat d'adaptacions de videojoc, hem parlat dels inicis del cinema i el motor que sempre ha estat la tecnologia per ell. Hem mirat cap al futur també parlant d'intel·ligències artificials. Hem investigat fins i tot com serà el futur de l'animació i fins i tot us he portat sèries i pel·lícules que no tenen res a veure amb la tecnologia, que escapen d'ella. Però la secció que més m'agrada sense cap mena de dubtes és la de fer-vos descobrir pel·lícules i sèries que probablement no us apareixen a la vostra plataforma quan l'obriu. I avui us porto 5 sèries de les que probablement no sabies de la seva existència i que us asseguro que us valdrà la pena recuperar. Per cert, per qui estigui acostumat a aquest tipus de vídeos, no farem el de sempre, que és una per cada plataforma, perquè ja em vaig quedant sense possibilitats. Us porto 5 recomanacions random, això sí, totes les podreu trobar en alguna plataforma. Mireu, la primera és Mythic Quest, una sèrie que es va estrenar l'any 2020, per tant, és bastant nova, té 3 temporades i 30 episodis en total, i a més pivota sobre la comèdia, un tipus de gènere que no solem veure que estigui gaire ajuntat amb la ciència-ficció, amb la tecnologia, etc. Tracta sobre l'equip que hi ha darrere del joc multijugador més gran de tota la història, i a través d'un humor bastant caòtic ens ensenya el món del desenvolupament de videojocs, on ens n'adonarem que les batalles més grans no passen en el videojoc, sinó a l'oficina. És una mirada còmica, com us dic, i fins i tot absurda, de les dinàmiques de treball dins de la indústria dels jocs, i t'asseguro que si ets una persona que estàs interessada en el desenvolupament dels videojocs i la cultura dels startups, t'encantarà, no te la pots perdre. Trobareu les seves 3 temporades amb els seus 30 episodis a Apple TV+. Ara ja passem de la comèdia, perquè us vull parlar de Vigilats, o Person of Interest. Sèrie del 2011, i s'ha de reivindicar poder mirar sèries que siguin una miqueta més antigues, perquè estem molt bombardejats, i el 2011 sí queda enrere, però no tant, així que jo crec que és molt recuperable. I escolta, si és bona, a veure, la millor sèrie del món, Breaking Bad, es va estrenar el 2008. Què passa? Uah, és que no m'estranya que tingui canes ja. Atenció, perquè si t'agrada, 5 temporades, 103 episodis. Us deia que deixàvem de banda la comèdia perquè combina la ciència-ficció i l'acció. La premissa us sonarà una mica perquè ens presenta una societat vigilada per una intel·ligència artificial molt avançada que pot predir els delictes. Ecos de Minority Report. Clar, la sèrie li dona molt de pes a explorar temes com la vigilància, la privacitat, la moralitat, mentre seguim en John Ricci i en Harold Finch, un misteriós milionari que entre els dos miren de prevenir aquests crims abans de que passin. Intel·ligència artificial, vigilància, està més al dia que mai. I evidentment doncs també profunditzen les qüestions ètiques i morals sobre la tecnologia i aquesta vigilància sobre nosaltres. En aquest cas, Vigilats o Person of Interest la trobareu a HBO Max, amb les seves 5 temporades i els seus 103 episodis. Sembla ser que l'any 2020 va ser una bona fornada, perquè si vèiem que ja arribava la primera de les recomanacions que us he fet, Mythic Quest, Biohackers es va estrenar també l'any de la pandèmia. És una sèrie alemanya. En aquest cas, en Biohackers ens trobem amb un thriller que segueix a un estudiant de medicina i la seva recerca de la veritat darrere d'una conspiració que relaciona una tragèdia familiar amb una professora de biologia. Amb aquest nom queda bastant patent que la sèrie explora bastant el món del biohacking i la genètica, barrejant el drama, el suspens i, evidentment, la ciència i la ciència-ficció. Una mirada als límits ètics i morals de la biotecnologia i com aquests poden ser manipulats. Una sèrie que ens demostra que la tecnologia no tots són robots i intel·ligències artificials. Trobareu les seves 2 temporades amb 12 episodis en total a Netflix. I com que no hi estem gaire acostumats, us porto una altra comèdia. Made for Love, que té un parell de temporades amb 16 episodis. Bé, més que una comèdia com a tal, és una comèdia dramàtica, una dramèdia, on coneixerem una noia interpretada per Christine Milioti, How I Met Your Mother, Palm Springs, que intenta escapar d'un matrimoni molt opressiu amb un magnat de la tecnologia. Doncs la sèrie fot un pet quan ella se n'adona que el seu marit li ha implantat en el cervell un dispositiu revolucionari que permet rastrejar tots els seus moviments i emocions. Per tant, tenim una altra sèrie que explora aquests límits de la tecnologia i la privacitat, les relacions entre les persones, de la mateixa manera que ho veiem en Vigilats o Person of Interest, però en aquest cas amb una forma una mica més còmica. Trobareu aquestes 2 temporades amb els seus 16 episodis a HBO Max. I per últim m'he deixat la millor, una sèrie que espero que ben aviat s'estreni la segona temporada perquè no puc aguantar-me més. Es va estrenar l'any 2022. Si tot va bé, aquest 2024 hem de tenir la segona temporada. I molt atents al que us diré ara, perquè la primera temporada té 9 episodis, vale? 9. A mi em va passar, i he parlat amb altres persones que els hi va passar el mateix, que és que vaig veure l'episodi 9, que és l'últim de la temporada, pensant que era el penúltim, em vaig quedar amb el cliffhanger final, vaig dir, uala, què deu passar doncs en l'últim episodi? I resulta que ja era l'últim episodi de la temporada i així m'he quedat. Bueno, igual us podria dir el títol també. Estic parlant de Severance. És un thriller psicològic amb tota regla. La trama segueix en Mark Scout, que lidera un equip a Lumon Industries, on els empleats han sigut sotmesos a un procediment quirúrgic que separa els seus records laborals de la seva vida personal, amb la qual tenim persones que quan són a casa no recorden el que fan a la feina i que quan són a la feina no recorden el que fan a casa. I això fa que la sèrie acabi
explorant d'una manera bastant inquietant la identitat, la memòria i la moralitat dins del món corporatiu, perquè aquí també veurem doncs, que això també va de corporacions i de penya amb molts calés. Sense cap mena de dubte, la sèrie de la que més espero una nova temporada, però no d'aquesta llista ja, no, de totes les sèries en general. I estaria molt bé que us digués a quina plataforma la podeu trobar, i és a Apple TV+. Ei, de res per aquesta llista de sèries. Estic segur que com a mínim una o dues no les coneixies i ara ja les coneixes, i si els hi dones una oportunitat podràs escapar una miqueta d'aquest imperi que té muntat a l'algoritme, que només et fa veure allò que a ell li dóna la gana. Si vols donar les gràcies ho pots fer de forma totalment gratuïta, deixant-te un like, que sembla mentida però ens ajuda un munt, i si ja vols donar-nos tot el suport hagut i per haver i estar sempre atent o atenta que pengem un d'aquests vídeos, segueix-nos al canal. Apa, ens veiem aviat, ciao!